policia tutor és un policia local, depenent dels ajuntaments, però amb unes funcions específiques i una formació específica. I de la dependència, com dèiem, de cada ajuntament de les Illes Balears, però en la coordinació del govern de les Illes Balears. El govern és qui coordina aquest servei de policia tutor. El policia tutor té una sèrie de funcions que venen designades per un programa marc que contempla la Conselleria, i entre aquestes funcions n'hi ha que són pròpies municipals, ja són de l'àmbit municipal, i altres són compartides com poden ser en les forces de seguretat de l'Estat, compartides en la part judicial, inclús en serveis socials. La base de la feina del policia tutor és el treball en xarxa. Treballar en la xarxa socioeducativa de cada municipi és el que garanteix l'èxit de les seves actuacions. Una de les nostres principals funcions és la prevenció. En aquest cas, actuam dins del centre educatiu fent xerrades preventives en el tema d'assetjament i ciberassetjament. També tenim habilitat un telèfon de WhatsApp a qui els menors poden posar en contacte amb nosaltres encara que tinguin qualsevol dubte o hagin patit assetjament. En aquest cas, nosaltres ja ens posem en contacte amb els pares i centres educatius i Fiscalia de Menors. Los oficiales, en teoría, tenemos esta coordinación más de la unidad, pero el día a día de los policías es sobre todo la vigilancia de los exteriores de los colegios. Me explico, en las entradas pues se vigila la posible venta de droga, posibles pedófilos y sobre todo luego cuando ya se ha hecho la entrada, pues los asentistas. Sobre todo de los asentistas mirar por qué motivo se ausentan. Puede ser porque hay un bullying detrás, porque hay un abuso sexual, porque hay una violencia, etc. Hay que saber por qué, y entonces esto se trabaja con el colegio, con servicios sociales, pero bueno, trabajamos todo el resto de los menores. Estic convençudíssim de que és importantíssim. És a dir, més per ciutadans i per donar servei, sobretot en tema dels menors. Ja sigui en tema exclusiu o en tema de menors, és a dir, que puguis fer feina en tema de xarxes, sigui serveis socials, sigui el centre educatiu, sigui pediatria, que també pugui... Tot que és molt important tenir aquesta figura del policia tutor. El nostre institut té un pla de convivència que treballa sobretot dos eixos, que són la prevenció i la mediació, fomentant molt el diàleg i a partir d'aquí hem millorat molt tot el que és la convivència del dia a dia. Entenem que la figura del policia tutor és un element clau amb el que és la prevenció, sobretot, i entenem que ens ajuda i ens dona una mà important en un tema que ens preocupa especialment, que és el del ciberbullying. Malauradament, a dia d'avui, és un problema extern, però les xarxes socials han provocat molt de casos d'assetjament que ens arriben o ens reboten d'alguna manera a dir el que és la vida del centre educatiu. Per tant, el policia tutor fa xerrades preventives i a més ofereix ajuda en aquest tipus de situacions. A més, també remarcaria la feina de col·laboració amb el que és el centrisme escolar. A l'institut, una amiga meva va sofrir bullying i li varen comentar a la policia tutora i ella va poder intervenir i varen poder resoldre el cas. I per això considero que les funcions que realitzen els policies tutors són necessàries i positives. Des que tenim la figura de policia tutor a Santa Maria, treballem molt conjuntament en serveis socials.
ell forma part de l'equip d'Infants i Família, participa de les reunions, sobretot quan xerrant d'un cas on ell intervé directament. També participa del programa PICE i sobretot s'encarrega de que quan els menors surten del centre vagin directament a l'empresa, així estem tots més tranquils. També participa del projecte Estan per tu, que duim a terme els tallers secundari i sobretot ell intervé quan realitzem el taller de prevenció de drogodependència. El nostre objectiu final sempre és ser propers als joves del municipi i d'aquesta manera poder detectar situacions de risc i ajudar-los a seguir endavant.